Ella és la Cecília, de l'Eixam, de Rubí. Hola, Cecília. Hola. Què tal? Bé, bé. Vale, doncs, bueno, dintre de l'esplac, ja ho has dit, no? Soc monitora de l'Eixam de Rubí. Havia portat el grup de xics, el grup de joves, però aquest any no porto cap grup, perquè, bueno, qüestions de la uni, tal qual, dues carreres, a vegades no és gaire compatible. Participo de la Comissió Internacional des de fa molts anys i bé, fora d'esplac, soc membre del grup de treball que està organitzant, que diguéssim, el campament internacional de l'IFM del 2016 i m'encarrego de gestionar les organitzacions europees. Bueno, el grup de treball el formem un representant de cada regió, hi ha una persona de Palestina, una altra d'Indonèsia, una altra de Brasil, i aleshores nosaltres ens encarregarem com de fer partir que les organitzacions, doncs jo en el meu cas les organitzacions europees, participin activament en el campament, en la preparació, que s'involucrin, fer publicitat, doncs què està passant, que estiguin al cas, que rebin informació. Doncs, a veure, l'IFM, que és l'International Falcon Movement, és una organització paraigua que agrupa diferents organitzacions d'educació en el lliure d'arreu del món. És a dir, seria com un esplac, però a nivell global, que diguéssim, a nivell mundial. Aleshores, d'avantatges, jo crec que en té moltíssims, la veritat. Vull dir, estàs compartint la tasca de transformació social amb molta més gent, no? Et fa veure que no som nosaltres soles fent tot això. I a més també et dona l'oportunitat doncs, de participar en projectes com formacions, campaments, estades de voluntariat i bueno, moltes més coses que són molt enriquidores, que et fan conèixer les realitats i que molen. Sí, la primera va ser de fet el campament de l'IFM del 2010, que va ser Train for Change, va ser molt guai, això com a jove. Llavors jo com a monitora vaig participar doncs, al Winter School, al Queerister, he anat a una International, bueno, una European Falcon Network, i bueno, no me'n recordo, alguna cosa més. Vale. Doncs, bueno, l'últim, com ja he dit, va ser el 2010, no? I cada pues, 5-6 anys, una o dues organitzacions de l'IFM s'encarreguen de... com es diu? D'acollir això. Una o dues organitzacions de l'IFM s'encarreguen d'acollir un campament internacional. No? Doncs aquest any ens acolleixen els Die Falken, que són l'organització alemanya. El campament serà del 25 de juliol al 5 d'agost. 23 de juliol al 5 d'agost a Baviera, al sud d'Alemanya. I, bueno, i és un campament on totes les organitzacions de l'IFM estan convidades. I bueno, pretén convocar a unes 3.000 persones. Pensa que és un campament on estàs 2 setmanes amb joves i infants de, bueno, suposo que de totes les edats, de diferents cultures, de diferents realitats que estàs allà convivint, doncs, compartint jocs i tallers, amb les nits a la vora del foc, doncs, compartint les batalletes i les experiències i coneixent altres projectes. O sigui, ve gent de Palestina, ve gent d'Indonèsia, ve gent de Sud-amèrica. Vull dir, és molt enriquidor, molt. Sobretot si algú està pensant en portar el seu grup de joves, vull dir, jo ho vaig viure i és una experiència que t'obre moltíssim i és una cosa que et queda per sempre. Bueno, que és una cosa que està molt organitzada, que encara falten 2 anys i ja estem aquí al peu d'un canyon. Clar, vam començar a treballar a l'estiu, o sigui, imagina. Ja, o sigui, ja està reorganitzat en diferents villages, que li anomenen. Són com diferents minicampaments dintre del macrocampament d'unes 100 persones. Llavors allà procura que hi hagi doncs, representació de totes les àrees, de tots els continents que vinguin o de tots els països. Aleshores tu et fas molt amb la teva village, però realment les activitats són globals. Aleshores, hi ha un planning de cada dia que es va fent, hi ha un responsable de cada village, aleshores, és una cosa que funciona bastant bé. A més, jo recomano també involucrar-se des del principi, així tu també pots dir la teva, no? I dir, ei, aquestes coses no m'agraden, per què no funcionem així? Que si no, sempre és molt fàcil arribar allà i deixar-se de tot, no? Però si t'involucres des del principi, doncs, sempre te'l pots fer més teu. Doncs mira, ara mateix estem decidint les bases del campament, el que seria el programa base, com funcionarà pràcticament, pues, organitzativament,
I més endavant ja sí que ens posarem més amb el planning d'activitats, quins tallers faran, quines activitats, i això sí que ho proposen les pròpies organitzacions. Bueno, i com estem fent ara també, jo envio mails, jo pregunto a les comissions internacionals de debat, sobretot de dir com voleu que funcioni el campament, no? És el que estem mirant ara mateix. Teniu alguna idea de com hauria de funcionar, com s'haurien de transmetre les coses, tal i qual. I després, amb el tema d'activitats, doncs, evidentment, totes són benvingudes. I si un grup de joves em diu, estem supermotivats, coneixem un joc que ens agrada molt i volem fer-lo allà, doncs, es fiquem el programa, vull dir, serà un programa molt ampli, amb moltíssimes activitats i totes seran benvingudes. Només no teniu un mail. Si no teniu un grup de joves que us agradaria involucrar-nos aquí, més a nivell personal, nosaltres arribarà un punt que buscarem voluntàries, doncs, tant des de per intendència com per aportar tendes específiques. Sempre hi ha els campaments de l'IFM, sempre se sol posar una tenda més dedicada a aspectes de gènere i sexualitat, una altra tenda que va dedicada, doncs, no sé, temes diversos. Aleshores, sempre busquem doncs, gent que s'encarregui d'això, gent que s'encarregui de ser coordinador de Village, i, bueno, aquestes persones poden ser motivats i motivades d'esplat. M'agradaria que fossin motivats i motivades d'esplat. Enviar-me un mail. Bueno, el meu mail és Cecilia, el número 8, ceci@gmail.com. O sigui, des de la Comissió Internacional, jo sempre estic allà i si voleu participar, doncs, endavant. Que no us ho perdeu, que és un campament genial, que treus moltes amistats arreu del món, que després esperen molts altres estius viatjant a casa estar, perquè, no sé, i a més que t'obre moltíssim i coneixes molts altres projectes i tornes encara més motivat a fer coses.